La web de l'associació sí, perquè per tant en qüestions professionals treballo en el món associatiu i coneixia l'entitat. La tasca de la pàgina web i de l'app, desconeixia que teniu una app, de fet avui ara ja miraré què és aquesta app, i la revista sí que me l'han presentat abans i la tinc guardada per llegir quan tingui un moment de descans. És una guia per als pares, fantàstica, a l'hora de llegir el que poden veure els nens. Coneixia la revista i la web, l'app no, i la coneixia pels meus pares. No conocía la app y la web, sí que por casualidad había pues ojeado un poco la revista y me pareció interesante. Entonces, en la revista vimos que había la posibilidad de participar en esta jornada y decidimos asistir. Habíamos trabajado cuando necesitábamos información para buscar, pues, por ejemplo, una película y qué opinaba la asociación sobre esa película o esos dibujos animados o incluso algún videojuego también.